El PRC-227 ja és una realitat. És el sender de petit recorregut que recorre Bigues i Riells del Fai, passant per bona part dels indrets més emblemàtics del municipi. El camí, que és la culminació d'una tasca de molts anys, s'ha presentat públicament aquest divendres en un acte al TAP de Bigues i és fruit de la perseverança de molts voluntaris del GEBRAC, del grup excursionista del municipi. Formarà part dels 12.000 quilòmetres de camins senyalitzats que hi ha a Catalunya. El PR també vol ser un homenatge a aquestes persones. No? Els Francesc Maspons, de Can Maspons, doncs ja són excursionistes ja reconeguts i que s'han fet homenatges a tort i a dret, però persones més anònimes a nivell probablement fora del municipi, com el Francesc Pujol o el Vittorio, jo crec que aquest sender és un just homenatge per la seva tasca i per la seva manera de tirar-la endavant. I nosaltres simplement som uns hereus de la tasca que han fet ells. I això és tan important que tota aquesta feina la fem des del voluntariat de les entitats, d'excursionistes com la vostra, que avui presentem aquest sender. I perquè feu també una idea de números, que m'agrada fer molts números, tenim actualment 100% entitats que són cuidadores de senders. Vull dir, qui cuida els senders són les entitats. El sender s'hi farà una caminada inaugural el dia 26 d'octubre amb sortida des del centre cívic de Bigues i amb dues opcions de recorregut, fer-lo sencer o amb una variant que el retalla. En la presentació s'ha posat de relleu que aquest traçat posa de manifest indrets emblemàtics, però alhora convida la població a fer esport. Però sí que vull traslladar la importància d'aquest treball que ha fet aquesta entitat, que és el GEBRAC, que tots coneixeu, que fa molts anys que està treballant per vertebrar el territori, per fer que Bigues i Riells, un municipi tan dispers, estigui cosit, aunque sigui a través d'aquests itineraris i d'aquests camins. El PRC-227 recorre espais com Sant Bartomeu de Mont-ras, els Cingles de Bertí, el poble de Riells, els Cingles del Parer o el Castell de Montbui i té una llargada de 33 quilòmetres circulars.